Moltes gràcies a vosaltres per convidar-m'hi. Venir a Tarrós sempre estic encantat, a més està a prop de casa i per tant, com veureu, doncs puc tornar. És veritat que el 2014 vaig concórrer a les eleccions europees en nom d'Unió Democràtica, en aquella coalició amb Convergència Democràtica, amb el Partit Nacionalista Basc, amb Coalició Galega, amb Coalició Canària, i que, com sempre havia passat, Convergència va al grup liberal, Unió Democràtica va al grup del Partit Popular Europeu. Tots sabeu la història del país aquests últims 2 anys i tots sabeu, una notícia relativament recent, perquè el 27 d'abril vaig abandonar Unió Democràtica de Catalunya. Em segueixo considerant diputat independent per Unió Democràtica de Catalunya, perquè jo no he canviat les meves idees, les idees que tenia al moment de ser escollit, i segueixo formant part del grup parlamentari del Partit Popular Europeu, que és el que em vaig comprometre en campanya electoral, perquè va sortir diverses vegades si Unió seguiria formant part del grup o marxaria del grup del Partit Popular Europeu. Jo vaig dir i repetir, i així serà fins al 2019, que jo formaria part del grup del Partit Popular Europeu, perquè em sembla que sent el grup més important del Parlament Europeu, una veu catalana que expliqui Catalunya des de Catalunya és imprescindible, ens agradin o no ens agradin els companys de viatges que podem tenir dintre del grup parlamentari. Per tant, presentat així, soc llicenciat en Ciències Polítiques, nascut l'any 74, vaig estar del 98 al 2004, com ja ha explicat la Teresa, assistent de la Concepció Ferrer, del 2005 al 2007 assessor al Congrés dels Diputats a la Comissió d'Afers Exteriors, a la Comissió de Defensa, a la Comissió de Sanitat. Del 2007 al 2010 vaig ser el coordinador de la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament de Badalona. El 2011 cap de gabinet de la vicepresidenta Joana Ortega i de finals del 2011 fins que vaig ser escollit diputat al Parlament Europeu vaig ser director general de Relacions Exteriors del Govern. Jo crec que així queda comprimit el currículum polític. Estic casat i soc pare de 4 fills i així que també ja reduït el currículum personal. I entro, si voleu, directament a la conferència, xerrada que he preparat sota el títol aquest d'Europa en crisi. Deia Winston Churchill que l'èxit mai és el final de res, com el fracàs mai és fatal. És el coratge per continuar endavant el que compta. I de coratge el polític conservador britànic en va donar proves tota la seva vida. Quan els organitzadors d'aquest acte, la Teresa de fet em va demanar un títol per aquesta xerrada, em van venir al cap diferents idees i fets viscuts darrerament. Per exemple, a un institut de Vilafranca del Penedès, on a la mateixa aula una noia em va preguntar, exigent, per l'acció o la inacció europea per ajudar els refugiats, i una companya seva a la mateixa aula em mostrava la seva angoixa perquè una arribada massiva i desordenada de refugiats pogués tenir impacte en la gent que aquí a casa nostra encara no té feina. Em va venir al cap una altra noia de Lleida, de 15 anys, que em va preguntar si era ètic enviar els refugiats a Turquia i alhora excloure Turquia de la llista de països segurs. Em va venir al cap en Jordi, un ramader de vaques lleteres a Ribes de Freser, que aquests darrers anys han tomat el negoci familiar a la mort del pare i ara veu com el sistema no funciona i a Brussel·les estem més ocupats amb l'alta política del Brexit, de Grècia, d'Ucraïna, de Síria, del Daesh, i ningú troba temps per arreglar el preu de la llet i les pràctiques gairebé extorpidores de les grans centrals distribuïdores. Certament estem en crisi, en multicrisis es diu a la bombolla de Brussel·les, parla de multicrisis. Per això el títol, ras i curt, Europa en crisi, però amb l'estat d'ànim d'en Churchill, amb el coratge per continuar endavant, que és el que compta. Miratge o model, a preservar o recuperar. Ja ho deia Konrad Adenauer, tots vivim sota el mateix sol, però no tots tenim els mateixos horitzons. Jo intentaré repassar avui amb vostès els diferents horitzons que s'albiren en aquesta Europa, sobre la que crec que tenim diferents mites que no cal destruir, però sobre els que potser sí que val la pena practicar una mica la deconstrucció per tornar-ho a posar tot a lloc. El frontispici del nostre projecte europeu com a comunitat de persones i nacions que des del segle XVI fins al 1945 no vam deixar passar 30 anys sense fer-nos la guerra els uns als altres. Els homes no accepten els canvis més que en cas de necessitat
i no veuen la necessitat més que quan estan immersos en una situació de crisi. Va deixar escrit el gran arquitecte d'institucions que fou Jean Monnet. I perseguim altres cites dels pares fundadors o inspiradors de la Unió Europea. Torno a recordar Winston Churchill amb aquell tan seu never, never, never give up, la rendició mai, mai, mai. El mateix Churchill, que va morir sense saber, evidentment, què era el Twitter, ni què era el Facebook, ni cap xarxa social, però que ell sol és un niu de tuits, deia que el coratge és allò que ens cal per aixecar-nos i parlar, però el coratge també és allò que cal per asseure'ns i escoltar. Jo avui parlaré una estona, que em temo que m'ha sortit una mica llarga, però també crec que és molt important que tots plegats fem els dos exercicis. Hi ha massa afició des de la política a fer servir la primera part, però som molt covards a l'hora d'exercitar la segona. I ens cal a tots tenir el coratge d'asseure'ns i escoltar, de parlar-nos i escoltar-nos. Europa en crisi. Però quina crisi? Quina és l'Europa que està en crisi? I què és el que està en crisi a Europa? Ara fem un parèntesis perquè els diria posem-nos drets i fem un petit homenatge a unes persones sobre les que sabem poc, segurament vostès saben més que la mitjana, que si sortíssim aquí fora, que sabem poc, però que molt poca gent de l'Europa d'avui coneix i situa. I no només els hauríem de conèixer més, sinó que els hauríem de respectar amb veneració, profundament, i coneixedors del que van fer, aquí i què es van enfrontar, què van començar a construir i què volien que fos Europa en el futur. Perquè el passat d'on venien era el d'una Europa que va provocar en menys de 30 anys 2 guerres mundials i 70 milions de víctimes, bàsicament al continent europeu. Els parlo, evidentment, de Jean Monnet, demòcrata cristià i pare d'Europa, els parlo d'Alcide de Gasperi, demòcrata cristià i pare d'Europa, Paul-Henri Spaak, socialista i pare d'Europa, Konrad Adenauer, demòcrata cristià i pare d'Europa, Robert Schuman, demòcrata cristià, pare d'Europa, Altiero Spinelli, comunista i pare d'Europa, Salvador de Madariaga, liberal, Winston Churchill, conservador, inspiradors, tots ells d'Europa, fins i tot d'una generació posterior, però crec que s'ha guanyat el pertany a aquest club selecte, Jacques Delors, socialista i cristià, pare de l'Europa d'avui. El 1955, Jean Monnet va deixar escrites les dues següents reflexions molt pertinents ara i aquí. La primera, els tràgics esdeveniments que hem viscut, els esdeveniments als que estem assistint, ens han fet potser més sensats, però els homes passen, d'altres vindran que ens substituiran. El que podrem deixar-nos no serà la nostra experiència personal que desapareixerà amb nosaltres. El que podem deixar-nos són les institucions. La vida de les institucions és més llarga que la dels homes. Per això les institucions, si estan ben construïdes, poden acumular i transmetre la sabidoria a les successives generacions. Segona reflexió. Les nostres institucions comuns federals es limiten actualment al carbó i l'acer. El nostre deure és desenvolupar-les, conferir-los una força que les posi a resguard de la nostra tendència als compromisos momentanis. Des que aquestes institucions han estat creades, l'Europa que volem deixar en herència als nostres fills ha començat a ser una realitat viva. I fixeu-vos, quin és l'objecte dels atacs a la Unió Europea, podríem dir, que des de la gran ampliació del 2004? La institució europea per excel·lència, la Comissió Europea. A qui s'ha acusat constantment de manca de legitimitat democràtica? A la Comissió Europea. A qui s'ha acusat constantment d'un excés de funcionaris, de burocràcia? A la Comissió Europea. A qui s'ha acusat constantment de lentitud exasperant? A la Comissió Europea. I qui és el braç acusador? Les opinions públiques, estatals, els estats al cap i a la fi. Heu sentit a dir que el president del Consell Europeu, que no requereix del mateix vot del Parlament Europeu que el president de la Comissió, tingui manca de legitimitat democràtica? No són massa casualitats? Jo afirmo que no ho és de casualitat. Jean Monnet va deixar ben escrit que volia una institució supranacional al capdavant de la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer per poder forçar les voluntats dels estats perquè el projecte comunitari quedés salvaguardat dels interessos nacionals, que és un eufemisme de dir egoismes nacionals. Volia una institució independent dels estats que representés l'interès comú dels 6 estats membres fundadors. Monnet volia evitar l'intergovernamentalisme que ell mateix en primera fila havia vist com havia fet fracassar la societat de nacions del període d'entreguerres. Si en lloc de ser això una xerrada sobre la crisi d'avui de la Unió Europea i fos un seminari sobre els orígens de la Unió Europea, ens podríem entretenir en tot això i allargar-nos més, però no és el cas per avui.
De tota manera, quedem-nos amb una reflexió que em faig sovint després de tenir aquestes xerrades amb estudiants dels darrers cursos de l'ESO, de primers del batxillerat, que són probablement, són gent d'entre 15, 17, 18 anys, que són probablement la generació que més sap què és la Unió Europea. I paradoxalment, probablement són la generació que menys sap el perquè de la Unió Europea i qui van ser els que ho van impulsar tot plegat. En canvi, estic segur que això avui en aquesta sala no passa, perquè qualsevol grup que estigui animat per la Teresa Carreras i per la gent que m'has comentat, doncs segurament tot això estava percebut, no? Però, en tot cas, deixem aquí la reflexió apuntada. Perquè el projecte de Monnet, Schuman, Adenauer i companyia és el que avui creiem que és el projecte europeu? O dit d'una altra manera, què creiem que era el projecte europeu avui? O què creiem que és avui el projecte europeu? O més enllà, hi ha avui projecte europeu? Sense visió europea pot haver-hi projecte europeu? Més encara, si no hi ha visió europea, si no hi ha projecte, té cap sentit la gestió? Si tenim gestió sense visió, no estem donant i omplint completament de sentit la paraula burocràcia en la seva etimologia, és a dir, el govern dels despatxos? Per altra banda, els europeistes, aquella gent a la que se'ns omple la boca parlant d'Europa, que hem llegit amb fruïció no només els pares fundadors, sinó que hem seguit a Helmut Schmidt, a Giscard d'Estaing, a Simone Weil, a Willy Brandt, a Wilfried Martens, a Ruth Lubbers, a Romano Prodi, fins i tot a Enrico Letta més darrerament. Tenim molt perill. Som molt perillosos. Perquè creure'ns en possessió de la veritat i de la virtut és la porta d'entrada del cofoisme intel·lectual, l'avinguda de la manca d'esperit crític, l'autopista al final del fracàs del projecte europeu. El projecte europeu el van vestir unes ments privilegiades que en un moment avançat de la seva vida van ser capaços de posar-ho tot cap per avall per trobar camins que mai ningú havia recorregut. Van ser, de tot, menys conformistes. No es van limitar a exercir la seva ascendència de vells líders analitzant i pontificant. Van baixar al camp de l'acció i es podria dir que hi van deixar el que els quedava de vida. Adenauer deixa la cancelleria alemanya el 1963 amb 87 anys d'edat i mor amb 91. De Gasperi deixa la presidència italiana el 1953 i mor el 1954. Si haguessin estat persones còmodes, no ens haurien donat aquests anys de la seva vida per proporcionar-nos els millors anys de pau, benestar i creixement econòmic de la història d'Europa. I avui els europeistes veiem tan amenaçat el projecte europeu que no gosem aplicar-hi esperit crític per por a fer el caldo gros als que l'estan atacant per terra, mar i aire. Però que no ens adonem que l'atac no cessarà i que aquest és un combat que caldrà lluitar. Si pensem que en tindrem prou en posar el projecte europeu a una vitrina de cristall com la de la Blancaneus i no tocar-lo per no voler fer-lo més malbé, en qualsevol moment un cop de roc el deixarà fet miquetes. Recuperem, per tant, l'esperit crític amb l'actual estat de coses i amb l'estat actual del projecte europeu. No per fer-lo miques, sinó perquè segur que hi ha coses mal fetes, de vegades mal fetes de manera volguda pels adversaris de la idea dels pares fundadors i que caldrà redreçar perquè el projecte torni o segueixi sent útil als europeus. I hi ha coses que no funcionen simplement, perquè no han estat fetes a nivell europeu, perquè no hi ha les eines adequades a nivell europeu, i són els estats qui ens han de donar aquestes eines, per ser útils i per alguna cosa més. Només amb la utilitat no farem avançar la Unió Europea i aquest és un altre error comès per l'europeisme els darrers anys. Pensar que per enganxar a més ciutadans en la idea d'Europa s'havia d'abandonar l'explicació del per què i passar-nos directament a la part material, a la repartidora. I no era això el que diria en Llach. Europa ha de ser útil, però no només útil. Europa ha de ser, si em permeteu, sexy. Ha de seduir. Els europeus hem de saber el per què de tot plegat i hem de poder estar orgullosos dels nostres avantpassats. Hem de tornar a posar la visió per davant de la utilitat, perquè estant orgullosos del passat, adaptarem aquesta visió al nostre present i ens podrem projectar al futur de manera coherent amb la voluntat dels pares fundadors. O fem una Europa sexy, reitero, o se'ns morirà a les mans. I cal posar-nos-hi. Perquè l'Europa d'avui té a veure amb l'Europa de 1950. Si parlo de reconciliació franco-alemanya, la gent d'avui sap de què estic parlant? El carbó i l'acer tenen avui la importància estratègica
que tenien el 1950. En canvi, el gas i l'electricitat s'estan gestionant amb el mateix esperit avui que el carbó i l'acer el 1950? Però si portem anys parlant de la Unió Energètica. I Monet i companyia, amb només 8 anys, van passar de la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer a la Comunitat Econòmica Europea. En 8 anys havíem preparat ja el Tractat de Roma, que enguany celebrarem el 60è aniversari. Però el problema no el tenim amb aquests 60 anys de diferència. S'assembla gaire la nostra Europa de 2016 a l'Europa de 1986, de Jacques Delors, la de l'Acta Única Europea, la de l'entrada del 11è i 12è estats membres? El nostre imaginari, què queda del mur de Berlín? Què queda del teló d'acer? Què queda de la Guerra Freda? Potser en Putin, que de tant en tant ens recorda que amb URSS o sense URSS, Rússia existeix i cada vegada que ens ho recorda, els europeus recordem que davant el país més gran del món sempre hem preferit agenollar-nos i procurar que des de l'altre costat de l'Atlàntic ens arreglin els problemes. Per si de cas, mentrestant, ni hem definit una política exterior i de seguretat comú que tingui de comú alguna cosa més que el nom, que ens faci tenir una sola veu al món, forta, potent, amb Moscou i amb qui calgui. Tampoc hem bastit una unió energètica que ens blindi davant la xulesca, reiterada i recurrent amenaça de deixar l'Europa central sense calefacció o de tancar les fronteres comercials al caprici del Kremlin, com si fóssim encara a l'època dels monarques absoluts, autoritaris i capritxosos. Avui ens sembla que tenim l'euro des de temps immemorials. Les meves filles, la gran va néixer el 2002, senten parlar de la pesseta com jo sentia parlar dels cèntims quan era petit i la pesseta ja havia anul·lat els cèntims i gairebé els bitllets de 100 pessetes amb la cara de Manuel de Falla. I malgrat tots han passat 16 anys només 16 anys. El 2000 no hi havia Twitter, no hi havia Facebook. Feia no res que s'estava implantant el correu electrònic. No hi havia smartphones, hi havia webs 1.0 i alguns blogs. No hi havia comerç electrònic i els diaris encara es llegien majoritàriament en paper. Començava la globalització i acríticament crèiem que tot eren bondats. Segurament ho crèiem perquè amb el mercat comú els pares fundadors de la Unió Europea s'havien avançat mig segle al devenir de la història. Ara ja sabem que, com tota la vida, la globalització només és bona en la bona mesura i amb el sentit comú necessari a l'hora de prendre precaucions, com a mínim mentre no siguem capaços de globalitzar la governança. Ja no dic globalitzar la democràcia. Però sobretot, entre 1986 i l'any 2000 es produeix, crec, el trencament que explica moltes de les coses que estan passant en aquest inici de segle, que ens està fent passar d'un optimisme sense límits a aquesta sensació de realitat, de multicrisi i angoixa existencial. I ningú ha escapat a aquest fenomen. Fixeu-vos, deia Jacques Delors que el seu objectiu és que abans de l'arribada del canvi de mil·lenni, Europa s'hagi dotat d'una veritable federació. La Comissió hauria de convertir-se en el poder executiu polític que definís els interessos comuns essencials, responsable davant del Parlament Europeu i davant dels Estats-nació, representats com es vulgui, bé pel Consell Europeu, bé per una segona cambra de parlaments nacionals. Doncs vostès mateixos. Fa 16 anys que vam creuar la frontera del mil·lenni i els reptes de la cita, en el millor dels casos, romanen intactes. La fi definitiva de la Segona Guerra Mundial, amb la caiguda del mur de Berlín i el teló d'acer, fa que hi hagi el convenciment a Occident que hem arribat al final de la història. Hem guanyat. I no hi ha mai res guanyat perquè la història no té un rètol que caigui dient fi, com si la vida fos una pel·lícula. En tot cas, aquesta sensació de victòria s'ha traduït en una relativització dels valors, especialment dels valors que havien acompanyat tot el procés de bastiment del projecte europeu. I hem quedat desconnectats d'aquells valors. I per moments, entre el 1989 i el 2007, any de la caiguda de Lehman Brothers, ens hem sentit totpoderosos. I ens hem llançat ampliacions que eren justes en termes de justícia històrica, però que eren imprudents en termes de fortalesa del projecte, i vam fer aquestes ampliacions sense fer els deures institucionals i d'enfortiment del projecte que calien perquè el creixement no signifiqués alhora la debilitació de la idea final de la visió d'Europa dels pares fundadors. I avui, jo crec que ja ho podem afirmar, passar de la Unió Europea 15 a la Unió Europea 25, avui Unió Europea 28, sense tenir ben tancat i ben trebat el projecte federal d'unió política, va ser un error per part de l'europeisme. Vam creure que la fortalesa de la idea, malgrat no disposar d'una potent acció institucional, seria suficient. I ens vam oblidar de Monet, que deia, redeia i repetia: no es pot fer res sense la gent
res pot durar sense les institucions. I no vam acabar de fer cas tampoc de les iniciatives de Romano Prodi. Recordem, everything but institutions. Reformem-ho tot, posem-ho tot cap per avall, menys les institucions. Perquè són les institucions les que lliguen les generacions i les que garanteixen els projectes polítics saltin, que els projectes polítics saltin de generació en generació. Hem deixat d'habilitar les institucions i a poc ens anem quedant sense gent. No he parlat fins ara del Brexit, expressament. Entrar en detall en el Brexit, que si volen després entrem en el torn de preguntes, seria caure en el parany, al meu entendre, de Nigel Farage, de Marine Le Pen. No parlar del futur d'Europa perquè ens tenen entretinguts parlant sobre ells mateixos. I no, ens hi hem de resistir. Hem de parlar, de parar molt l'orella en la gent del carrer, en la gent del bar, a l'hora de l'esmorzar, al Twitter, també, sense tornar-nos-hi bojos, però sí calibrant les opinions de tothom, menys de Farage i de Marine Le Pen. Si parem bé l'orella al carrer, si parem bé l'orella a l'opinió de la gent, aleshores sabrem què hem de fer. I si fem el que hem de fer, Farage i Le Pen no tenen més recorregut. Per això no he parlat fins ara del Brexit. Dues pinzellades en tot cas. Igual que amb Noruega, la Unió Europea ha finalitzat les negociacions i finalment el poble noruec per referèndum va decidir no incorporar-se a la Unió Europea, ara amb el Regne Unit hem de començar les negociacions de sortida el més aviat millor. I si fruit del desconcert pel resultat del Brexit, d'aquí a uns mesos, d'aquí a un any i mig, el Regne Unit ha canviat d'opinió, fa un referèndum i decideixen quedar-se a la Unió Europea, els països de la Unió Europea serem els primers contents de ficar les carpetes de la negociació dintre d'un calaix. Però no podem, avui la Unió Europea necessita resoldre totes les incògnites que els he anat comentant fins ara i no ens podem permetre asseure'ns a esperar a veure què fa definitivament el Regne Unit. Talk to babies. Aquesta era la recepta que ens donava l'altre dia un company del grup parlamentari a Brussel·les. Una persona respectada, d'aquelles que saben comunicar bé. I davant el repte dels populismes i dels extremismes, que al final el que passa al Regne Unit és populisme i és extremisme, el que ens enfrontem, ell defensava que ens calia explicar les coses que es fan, els projectes que es tenen, com si estiguéssim parlant a nens. Per tant, talk to babies. Una altra persona de la mateixa conversa va intervenir arguint que primer de tot, abans de posar-nos a parlar com si ho féssim amb nens, ens caldrà prevenir-nos, va dir ell, del populisme antipopulista. Aquest talk to babies, com a forma de dir que cal simplificar el missatge per tal de combatre el populisme, té un risc enorme, caure al parany populista. I el populisme se l'ha de guanyar des de fora del populisme. Si juguem a populista, sempre ens guanyarà el populisme. Per guanyar el Barça, el Mataró no rega el camp 5 minuts abans de començar el partit. Amb els populistes, per molt que ens sembli que no ens va bé, no podem caure en la trampa de la resposta fàcil i l'exabrupte per resoldre els problemes d'avui, que com els problemes d'ahir són complexes. És més, si per Talk to Babies entenem explicar de manera entenedora problemes complexes i les seves solucions, sovint també complexes, doncs endavant, som-hi. Ara, si per poder fer-ho, en lloc de fer senzilla l'explicació, intentem relativitzar els problemes o simplificar les solucions, farem molt mal servei al país, a Europa i a la política en general, perquè la tossuda realitat sempre ens acaba confrontant. Sempre. Per què hi ha l'actual grau de volatilitat política? Perquè massa sovint s'ha caigut en aquesta simplificació de la resposta o la relativització del problema, o les dues coses alhora. I la gent, quan les paraules topen amb la realitat, i les paraules sempre topen amb la realitat, no obliden les paraules, però el que els fa mal és la realitat, i busquen alternatives. Europa en crisi. Posem-ho tot una mica en context per poder anar capturant la complexitat del moment, sense que la dificultat vulgui ser o pugui ser interpretada com manca de diligència volguda per no parlar de les solucions. Un recent informe del Servei Conjunt de Prospectiva del Parlament Europeu, de la Comissió Europea i del Servei Europeu d'Acció Exterior identificava 5 tendències globals i 3 revolucions estructurals en les que la Unió Europea, en major o menor mesura, està immersa. Repassem-les. 5 tendències globals. La primera, la raça humana està envellint i enriquint-se amb una creixent classe mitjana i desigualtats cada vegada més grans. Estem parlant a nivell global, no només d'Europa. El pes econòmic i polític està mudant cap a Àsia. El desenvolupament sostenible de l'economia mundial s'està tornant més vulnerable als reptes i a les debilitats del procés de globalització.
La revolució tecnològica i les seves aplicacions transformen les societats en gairebé tots els aspectes. La digitalització és invasora i radical, i el canvi disruptiu n'és la conseqüència. Gestionar l'escassetat de recursos esdevé un repte creixent, amb un creixent consum energètic i canvis profunds en els sistemes i patrons de producció. La interdependència dels països, un evident factor de la vida global, no va lligat a un enfortiment de la governança global i, per tant, l'ordre mundial esdevé més fràgil i impredecible. I les tres revolucions estructurals, una revolució econòmica i tecnològica, una revolució democràtica i social i una revolució geopolítica. I tot plegat amb unes implicacions per la Unió Europea que podrien reduir a 5 categories: reformulació de l'economia, promoció d'una societat del canvi i de la innovació, combat de l'augment de les desigualtats i la creixent exclusió, foment de l'empoderament individual i la democràcia, reforç del rol internacional de la Unió Europea. Començo a acabar, que és mal assenyat perquè vol dir que encara queda, perquè no us poseu nerviosos. Reformulació de l'economia. Maastricht desenvolupava 3 diferents unions, la que havien d'acabar proporcionant-nos la Unió Europea: la Unió Econòmica i Monetària, la Unió de Schengen i la política exterior i de seguretat comú. Després el Tractat d'Amsterdam hi va afegir la imprescindible pota social. Si ens hi fixem, aquestes 3 unions responen més o menys a les 5 categories que acabo de mencionar. La Unió dels darrers 20 anys ha estat capaç de reformular l'economia? Crec que ja hem après que no podíem construir una unió econòmica i monetària sense una unió bancària ni sense una unió fiscal. I aquests 2 capítols encara estan a les beceroles. La unió bancària avançada en la part legislativa, però molt aturada i bloquejada en la part de la seva implementació. La unió fiscal esperant un nou episodi de crisi sistèmica que faci que els estats s'adonin que realment els cal la unió fiscal europea. En paral·lel, la Unió sí que ha estat capaç, com hem dit abans, des de ja fa molt temps, de desenvolupar i accelerar una economia globalitzada i globalitzadora. Una economia que avui ens presenta el repte de reindustrialitzar-se cap endavant. És a dir, no recuperant l'antiga economia industrial, sinó enfortint i fent cabdals les noves economies del coneixement, transferint aquest coneixement en producció industrial. Dit d'una manera més gràfica, ens cal posar rodes als ordinadors, no ordinadors a les rodes. Promoció d'una societat del canvi i de la innovació. I a Catalunya podríem dir que en això estem avançant. I el cert és que si un analitza el marc financer plurianual de la Unió pel període 2014-2020, el cert és que es percep una voluntat política de caminar en aquesta direcció. I es percep que comença a ser compartit, que cal anar derivant els esforços que en aquests primers 60 anys de la Unió Europea hem dedicat a la política agrària comú al món de la nova economia, molt més vinculada al valor afegit, a la innovació i a la recerca. Però, malgrat tot, avui la part del pressupost que dediquem a la política agrària encara suposa el 38% del pressupost de la Unió. Per tant, tenim camp per córrer també en aquest àmbit. Combat de l'augment de les desigualtats i la creixent exclusió. Allò de l'Europa social del Tractat d'Amsterdam. Un altre capítol que els estats, per més vocació social o per menys vocació social, sempre han estat d'acord en voler mantenir el marge de la iniciativa legislativa i política de la Comissió Europea. Dit d'una altra manera, la política social ha estat un dels grans cavalls de batalla de la defensa de les sobiranies nacionals. Reitero, bé per voluntat d'augmentar els estàndards de polítiques socials del propi estat, bé per voluntat d'evitar que des de fora se'ls fessin augmentar aquests estàndards. Foment de l'empoderament individual i la democràcia. És certament un capítol molt genèric que va dels ajuntaments mateixos a les grans institucions europees, passant per regions i estats. Però en l'àmbit que ens ocupa, el de les institucions europees, aquell capítol respon a aquell del dèficit democràtic de les institucions europees que sempre s'ha posat sobre la taula per explicar el perquè de la llunyania de la ciutadania respecte del projecte. A veure si ens explica bé en aquest punt. Jo no reclamo pel segle XXI allò que va ser bo pel segle XX. Afortunadament, el sentit democràtic de les nostres societats ha anat augmentant i avui la forma de governar de la segona meitat del segle XX no serveix, o cada vegada serveix menys. Però m'ha semblat imprescindible començar per aquí perquè de vegades, escoltant segons quines interpretacions de la realitat europea, un té la sensació que estem anant enrere, que la Unió Europea va perdent el seu sentit democràtic, que el projecte europeu va tenint cada vegada menys en compte els pobles europeus, quan de fet el debat en tot cas hauria de ser si es va prou de pressa endavant o no. Però en cap cas es pot acceptar
en tot cas és la meva opinió, el relat que en matèria de democràcia i empoderament col·lectiu la Unió va marxar enrere. A més, perdoneu uns segons de reafirmació gairebé gremial. Des del 79 tenim 700 europeus que representen els 500 milions d'europeus. 700 europeus que cada vegada tenen més poder enfront dels estats. 700 europeus que defineixen el pressupost de la Unió Europea en períodes de 7 anys en termes generals i particularment cada any. No es pot parlar amb l'alegria amb què sovint es parla de dèficit democràtic de la Unió i no tenir present que hi ha una institució com el Parlament Europeu que al llarg dels anys cada vegada ha anat obtenint més poder. Es pot defensar alhora que cada vegada hi ha menys democràcia a la Unió i que cada vegada el Parlament Europeu escollit per sufragi universal té més i més poder? Ens podem entretenir, si voleu, després en parlar de com es configuren les eleccions europees i com es podrien organitzar per fer-ho tot molt més proper. D'acord, però estem parlant d'institucions democràtiques, no d'institucions no democràtiques. La Comissió Europea és el paradigma del dèficit democràtic. Com s'escollia abans? Per una decisió del Consell Europeu, és a dir, dels estats membres. Punt. Què diu el Tractat de Lisboa des del 2009? Que els estats membres hauran de fer una proposta al Parlament Europeu que l'haurà de votar i la proposta haurà d'haver tingut en compte els resultats de les eleccions europees immediatament anteriors. És una passa endavant o és una passa endarrere en termes de democràcia? Encara recordo una fotografia d'Angela Merkel, David Cameron, Mark Rutte, primer ministre holandès, i Fredrik Reinfeldt, primer ministre suec aleshores, després de les eleccions europees del 2014, pujats a una barqueta de rems, en un estany, no sé si a Holanda o a Suècia o al Regne Unit o a Alemanya, però una d'aquestes minicimeres que es fan, doncs pujats a una barqueta de rems en una notícia on s'explicava que els principals països europeus no veien amb bons ulls Jean-Claude Juncker, que era el candidat del partit guanyador de les eleccions europees i que de fet ja van fer activament campanya sabedors de qui eren els candidats proposats per presidir la comissió. Mentrestant, maig-juny del 2014, Jean-Claude Juncker va reunir-se amb tots els grups parlamentaris recient escollits del Parlament Europeu i va forjar una aliança que incorporava el Partit Popular Europeu, els diputats socialistes i els diputats del grup liberal. Aproximadament entre el 60 i el 70% de la cambra. I amb aquesta aliança, Juncker i els grups parlamentaris van llançar un missatge inequívoc als caps d'estat i de govern. Podeu exercir la vostra potestat d'escollir el candidat a presidir la Comissió Europea. Però si no escolliu Jean-Claude Juncker, el Parlament bloquejarà el nomenament fins que no ens porteu el nom de Juncker. I Jean-Claude Juncker va esdevenir president de la Comissió Europea. Dret a llei, l'elecció de Juncker està desconnectada de la voluntat sobirana de la ciutadania europea expressada a les eleccions del 25 de maig de 2014. Però políticament, democràticament, jo defenso que ja no es pot parlar d'una Comissió Europea en dèficit democràtic. Juncker ha estat escollit de manera tan directa o tan indirecta com Mariano Rajoy o Carles Puigdemont. És més, deixem-me ser una mica subversiu. A les europees tothom qui va voler-se informar sabia que votant els partits del Partit Popular Europeu votava a favor que Jean-Claude Juncker fos president de la Comissió Europea. El 27 de setembre de 2015 ningú sabia que votant Junts pel Sí estaven posant les condicions perquè Carles Puigdemont esdevingués president de la Generalitat de Catalunya. I ningú, jo tampoc, afirma que el govern de la Generalitat pateixi de dèficit democràtic. Jo tampoc. Només constato una realitat i l'altra, i aquí li carreguem dèficit democràtic i aquí no li carreguem dèficit democràtic. I per últim, cal implicar-nos en el foment del rol internacional de la Unió Europea perquè, com els deia al començament, no hem sabut o no hem pogut definir una veritable política exterior i de seguretat comú que anés més enllà del seu nom i situés la Unió Europea amb una sola veu al concert internacional. Perquè si una cosa és certa, i ho explicarem un exemple prou entenedor, és que o per omissió les polítiques exteriors i de seguretat dels estats, tard o d'hora, les ha acabat pagant la Unió Europea. Parlem, per exemple, del drama dels refugiats, siguin polítics, de guerra, econòmics, no cal fer-ne distincions, que n'hi ha. Vinguin de Síria, d'Iraq, de Líbia, de Somàlia, d'Eritrea, tots d'una o altra manera són fruit de l'herència de polítiques d'estat. Ja sigui del trio de les Açores, amb la Segona Guerra d'Iraq i la desintegració d'aquest país i el caos i el naixement
de l'ISIS, del suport a rivals teocràcies de nul·la qualitat democràtica, de la ingenuïtat davant les esperançadores primaveres àrabs o del poc compromís amb l'Àfrica subsahariana. Tot plegat ha acabat desestabilitzant una regió prou sensible i de retruc les fronteres de la Unió. Doncs bé, malgrat que el Parlament Europeu fa 15 dies va crear la Guàrdia de Costes i Fronteres Comú, algú ja ha utilitzat el hashtag Vergüenza, aprofitant la U i la E de Vergüenza, en majúscules, i es va afanyar a relacionar el drama dels refugiats de Síria amb una campanya contra la Unió Europea, com si la responsabilitat fos de la Unió Europea i no dels estats. D'això a casa nostra en diem cornuts i pagar el beure. En canvi, el que ens hauríem de preguntar és si sense la Unió Europea estaríem resolent millor la crisi dels refugiats. I al meu entendre és obvi que no. No hi hauria un mecanisme d'assignació de reassentament de refugiats imposat per la Comissió Europea als estats i que no està funcionant com hauria perquè els estats no s'hi posen com s'hi haurien de posar. Tampoc tindríem eines per pressionar els governs de països populistes com Hongria o Eslovàquia, que ja sabem com les gasten. No hi hauria mecanismes comuns d'ajuda a Grècia i, per tant, Grècia s'hauria d'espavilar sola gestionant els milers i milers de refugiats que arriben a les seves costes. Res de tot això estaria al nostre abast si no existís la Unió Europea. Cap d'aquests mecanismes existiria. I, per tant, la Unió Europea, amb tots els seus problemes i complexitats, aquests darrers anys ha estat, com sempre, implementant sobre la marxa i a cop de crisi un sistema de presa de decisions entre els diferents governs per atacar el drama dels refugiats. Un sistema que, perquè és entre governs, intergovernamental, està sotmès a l'obtenció de grans majories o unanimitats entre els estats membres, i no per l'anomenat mètode comunitari que funciona a proposta de la Comissió Europea amb la participació decisiva del Parlament i amb vot majoritari. I això passa perquè les competències de política exterior i seguretat no són formalment de la Unió Europea. I la Comissió Europea i el Parlament Europeu només podem participar de tot plegat quan hi ha un acord entre els estats. És a dir, ara s'han posat d'acord els estats en què hi hagi una guàrdia de frontera i costera comú i, per tant, ara sí, la Comissió Europea ha proposat i el Parlament ha disposat, és a dir, hem legislat i aquesta legislació s'ha fet de pressa. Resumint, avui, potser exagero, però l'única responsabilitat de les institucions europees és no tenir responsabilitat i no ser capaces i no haver estat capaces de forçar la voluntat dels estats per poder tenir una política exterior comú de debò amb una sola veu al món. Més enllà d'això, la responsabilitat no pot recaure en les institucions europees que ja voldríem ser molt més responsables, voldria dir que Europa és molt més forta. Per tant, i tornant al hashtag Vergüenza sobre la crisi dels refugiats, com que el corrent d'opinió majoritari als estats és que la responsabilitat és de la Unió Europea, perquè ja els hi va bé, correm el perill de prendre decisions que en lloc d'enfortir la Unió Europea i les seves institucions més paneuropees, la Comissió i el Parlament, acabem debilitant-les i enfortint aquella institució, el Consell, que representa els màxims responsables de tot el que està passant-nos, els estats. Concloc, i ara de debò. Què hem de fer? Què podem fer? Primer, autocrítica. Un projecte en essència bo, com és l'ideat pels pares fundadors, per què no sedueix els ciutadans? Pot no agradar-nos el govern de Catalunya, o sí, no m'hi fico, però no qüestionem Catalunya. Pot no agradar el govern d'Espanya, o sí, però no es qüestiona Espanya, o sí. Els americans pot no haver-los agradat el govern de Bush o el govern d'Obama, però ni demòcrates ni republicans han qüestionat els Estats Units. Què s'ha fet malament i es segueix fent malament perquè el que es qüestioni, en el nostre cas, sigui el mateix projecte europeu que, reitero, és en essència bo. Segon, orgull del que s'ha fet. Els que creiem en la idea d'Europa, d'uns Estats Units a Europa, d'una Unió Europea federal, política, hem d'estar orgullosos de tot el que s'ha fet bé. El que no es fa bé, el que es fa malament o el que es podria fer millor no pot amagar tot el que s'ha fet bé o es fa bé. Per tant, si els antieuropeus, els euròfobs, els euroescèptics agafen aire i apugen el volum, nosaltres també. Tenim tota una història i tota una manera de pensar, la dels pares fundadors, que ens avalen. No pot ser que ens tornem a trobar en casos com el d'en Farage, que fa tota una campanya mentint a l'opinió pública britànica, però com que ningú li rebat amb força
i intel·ligència, al final aquella mentida acaba sent veritat pels britànics. I després, quan ja tenim el problema a sobre i denunciem, aleshores sí, la seva mentida, Farage la reconeix, demana disculpes, però el mal ja ha estat fet. Per què no alcem la veu per defensar el projecte si creiem en el projecte? Tercer, el que en anglès es diu delivery, accions. Cal no només fer programes, donar subvencions, cal que la Unió Europea faci el que li toca fer i no faci el que no li toca fer, però que la ciutadania entengui una cosa i l'altra. I quedi clar, quan algú no t'entén, la culpa mai és de l'altre, la culpa sempre és pròpia. Per tant, ens hem d'explicar millor. Millor en què és competència de la Unió i millor en què no és competència de la Unió. Brussel·les massa sovint tendeix a oferir-se per resoldre crisis sobre les que no té competència, en lloc de deixar passar el temps i esperar que siguin els estats els qui demanin la participació de la Comissió mitjançant la corresponent cessió de competències. I amb aquesta tendència a ocupar-se d'allò pel que no tens competències, Brussel·les ajuda a fer créixer el mite de la Unió Europea impotent, lenta, pusil·lànime. En els darrers mesos, per exemple, hem liderat al món arribar a un acord a la cimera del clima de París. Un acord històric on, sense renunciar als estàndards europeus, hem aconseguit aplegar els Estats Units i a la Xina sota el mateix paraigua. Un fet clau per poder garantir un planeta més net pels nostres nets i que no sigui a costa de l'economia dels nostres fills. La lluita contra el canvi climàtic només pot anar endavant si ens hi posem tots. Si només ens hi posem uns quants, els europeus, l'únic que aconseguim és que els altres ens passin per davant, que les nostres economies s'empobreixin per manca de competitivitat i al cap i a la fi per no res, perquè si els altres no estan compromesos, la lluita contra el canvi climàtic és pura fal·làcia. Per això m'agrada destacar la feina de la Comissió Europea el passat mes de desembre, una feinada que ha quedat soterrada, no hem sabut mostrar-nos-en orgullosos, i com aquest exemple, tants d'altres. Ens falta una mica d'aquella actitud d'en Joan Laporta quan va dir allò que no estamos tan mal. Doncs tot i que hem de procurar que no soni tan grotesc com li va sonar bé. Quart, cal construir, només n'hi ha 5, cal construir una identitat europea, i això requereix temps. Com diu Salmon, Alex Salmon, si la causa és bona, el temps no té importància. Si us agrada el futbol, recordareu una frase de John Benjamin Toshak quan entrenava al Madrid després de perdre un partit a casa, crec que era contra la Real Societat, va dir: "Hoy hemos corrido como pollos sin cabeza". Volem dir que havíem fet molta despesa física però sense ordre ni concert. El Brussel·les concepte, les institucions europees, de vegades tinc la sensació que fem això que deia en Toshak: correm com pollos sin cabeza. Hem patit el Brexit i ja estem patint en el referèndum a Itàlia i ja ens fa patir les eleccions franceses i un dia exigim al Regne Unit que faci el necessari per començar a aplicar l'article 50 i l'endemà sembla que desitgem que facin un segon referèndum per no haver de fer res. Crec que ens cal aturar el temps. Sembla un impossible en els temps que vivim, però els líders europeus han de ser capaços d'asseure's, potser no cal tots alhora d'entrada, i intentar parlar-se i escoltar-se per poder després avançar amb una idea fixa i compartida de cap on volem anar. A cops de cimera d'urgència, això no ho farem. La identitat, qualsevol identitat, es construeix a cop lent i és una qüestió de generacions. Soc dels que defenso, per exemple, que l'anomenada generació Erasmus ja té una mica incorporada aquesta identitat europea. És la generació, per exemple, que el Regne Unit volia clarament mantenir-se dintre de la Unió, però és una generació que alhora, i això també s'ha vist amb el Brexit, viu la democràcia d'una altra manera, més llunyana, més desconfiada, i d'aquesta malfiança veu l'abstenció selectiva d'aquesta generació Erasmus al Regne Unit, malgrat que tenien clar què era el que volien. Volien quedar-se a la Unió Europea, però no volien que el seu desig s'interpretés com un suport a uns polítics en els que no creuen. Cinquena i darrera. Think small first. És l'eslògan de la política europea de petites i mitjanes empreses. Pensar primer en petit. Jo crec que val pel projecte europeu en general. Europa l'hem d'anar construint també a casa. Al barri, al poble, a la ciutat, amb actes com aquest, clar que sí, però també exigint als nostres representants a tots els nivells que volem sentir quina Europa volen. Exigim que els nostres representants tinguin un model sobre l'Europa que desitgen i exigim que ens l'expliquin, rebutjant aquells que no tenen Europa al cap, forçant que de baix cap a dalt la matriu europea sigui present a les nostres polítiques. Hi ha hagut ajuntaments d'aquest país que han tingut regidoria d'afers europeus. Hi ha ajuntaments d'aquest país que tenen Europa al cap, que formen part, per exemple, del Pacte d'Alcaldes contra el Canvi Climàtic.
Hi ha consells comarcals que treballen projectes europeus i els hi donen sentit, no només per obtenir una subvenció, sinó per canviar maneres de fer, per intercanviar formes de treballar amb altres zones del continent, exportant pràctiques i important pràctiques. Si només esperem que siguin els grans líders els que ens proposin una visió d'Europa, estarem fracassant com a europeistes. Cadascú ha d'agafar el seu punt de responsabilitat, el seu punt de compromís i projectar la seva idea d'Europa. No hi ha res pitjor que la inacció quan l'edifici trontolla. Quedar-nos sense fer res és garantia que tot quedarà a expenses de les forces que estan fent trontollar la casa. Posar mans a la feina és garantia que hi haurà qui estarà fent front a aquestes forces que estan posant en risc la casa de tots, que és Europa. Moltes gràcies.